Bon dia. Avui ja veieu, carregats com burros. Però esperem que sota aigua no sigui tan forta la càrrega. Tenim un company nou que ens ensenyarà totes les seves habilitats adquirides fins ara. Sí. Bones. Hola, Ferran. Nadar cap per avall. Sí. Piruletes. I ara on anirem ara? Cambres. A Cambres. Anem a Cambres i després amb una altra. A l'escala. Fem doble immersió amb el Paradise Dive. I sembla que farà bon dia i intentarem passar-nos un super. Apa-li, nois! Anem-hi! Yeah.